Nosaltres dèiem en la campanya que havíem vingut a sumar i de fet ara és el que fem. Ara estem integrats en un govern de 4 grups dels 6 que n'hi ha en el consistori i és un govern divers, és un govern que ha sabut compaginar els diferents interessos per a donar-li marxa al poble, perquè n'hi havia molts projectes, també és un ajuntament menut, que costava manejar. La política local, nosaltres no estàvem, jo tampoc estava, i és un gran descobriment perquè n'hi ha moltes coses que sí que veus que pots fer i és molt directe, la gent ho pot reclamar en el carrer, però també comences a descobrir tota una administració, tota una sèrie d'exigències, de requisits, que fins a que no tens un poquet de soltura i estàs més desenvolta ahí, te frena i te tapa i costa agarrar un rodatge. Però en fi, també hi ha grans satisfaccions. Per exemple, ahir en el ple municipal s'aprovà nomenar fill adoptiu de Rocafort a Doro Balaguer i la veritat és que això crec que és un guany per al poble i un guany per a la convivència de tots i per al reconeixement de les persones que han treballat i han lluitat i s'han destacat per la seva tasca cívica, però personalment també és una satisfacció molt gran. La renovació de tots els parcs infantils en els que volem integrar, i una idea força que tenim i que és transversal a tot és la convivència, ajudar a la convivència en el poble, intentar lligar els diferents interessos i per tant en un poble tan de xiquets i tan familiar com este, incidir en que els jocs també siguin per a qualsevol tipus de persona, tant si té una diversitat funcional com si no, si té una edat o una altra, buscar que tota la gent trobi el seu espai per a poder desenvolupar-se i estar feliç i contenta en Rocafort. Amb el Parc de la Bonaigua, que està en la part última, tocant Massarrotxos, ja quasi en el bypass, que és una zona verda, una pinada, però que té poca presència dins del poble i en l'imaginari del poble. Nosaltres estem, amb l'ajuda de la Diputació, fent ara un projecte per a donar-li més importància, donar-li més ús i poder aconseguir que siga un lloc de referència en el poble per a les visites de les famílies, escolars, etc. Una altra iniciativa que tenim en Medi Ambient i que és també molt bonica i que pensem que sí que està tenint una resposta molt entusiasta de part del poble és que hem traslladat la iniciativa d'adoptar un arbre que n'hi hagi en el poble per cada xiquet que nasca. Per a nosaltres és bàsic i fonamental que la política tinga un major grau de participació de la gent del poble. En el Parc de Fontestat o en el catàleg de béns immobles que ara estan en marxa, també els processos participatius els estem obrint, els estem treballant, perquè també és una experiència i un rodatge que hem d'agafar tots com a institució municipal i ser més efectius, però en tot cas aquesta necessitat d'obrir la política municipal a la participació de la gent és bàsica i és una cosa en la que treballem molt. Caigueren uns pins i s'ha hagut de retirar molta terra i ahir ha aparegut l'accés al refugi que n'hi havia de baix de la Llotxeta, el refugi de la Guerra Civil, i clar, això ha despertat a la gent major que alguna volta o l'havien vist o havien jugat quan encara no l'havien tancat en els anys 40, es pareix una cosa més normal, perquè són galeries, però sí que ha despertat una gran curiositat de descobrir allò que teníem. I un poc això és un bon ensenyament per a la política que hem de fer, descobrir amb uns nous ulls les coses que tenim al poble per a donar-los més ús, una millor utilitat i aquesta valoració positiva de viure així i per tant de cuidar la convivència i el que tenim així.